Gràcies per voler compartir amb nosaltres aquest concert que anomenem de Santa Cecília, perquè aquesta santa és tradicionalment l'advocada de la música i la Coral Santa Maria d'Avià mirem cada any de programar alguna activitat musical per recordar-ho. Agraïm la presència d'autoritats locals i especialment de la senyora Carme Quintana, presidenta de la demarcació de Baix Berguedà de la Federació d'Entitats Corals de Catalunya, que una vegada més ens fa costat. Aquest any, al concert, hi hem posat l'adjectiu d'extraordinari, perquè no és gens usual reunir el nostre poble, quatre corals i una orquestra. El treball en equip és enriquidor, ajuda a créixer i a projectar-se vers el futur. I si aquest treball es pot compartir amb persones que tenen la mateixa afició, encara és més gratificant. Per això la nostra coral aposta per continuar fent projectes amb altres formacions de camp coral i us avanço que l'any vinent tenim previst interpretar el Glòria de Vivaldi conjuntament amb les corals de Gironella, Casserres i Avià. El concert d'avui, com ja deveu haver vist els programes demà, es dividirà en dues parts. A la primera, l'Orquestra de Corda de l'Escola Municipal de Música de Nou Barris de Barcelona, que condueix amb molta sensibilitat en Maurici Albàs, ens interpretarà cinc peces del seu repertori. I la segona part estarà dedicada a l'oda que Purcell va escriure per l'aniversari de la Reina Mary. L'Orquestra de Corda de l'Escola Municipal de Música de Nou Barris surt dels alumnes d'una escola que es defineix per a tothom, significant així la seva voluntat d'integrar-hi totes les classes socials. Està gestionada per la Fundació La Guineu, entitat amb una llarga tradició en el camp de l'ensenyament de la música, i porta a terme la seva tasca amb el convenciment que la música és una dimensió essencial en la formació global de les persones. El seu director, Maurici Albàs Martínez, molt vinculat al poble veí de Casserres, estudià al Conservatori Municipal de Manresa, al Conservatori Superior Municipal de Música de Barcelona i a l'Escola Nacional de Música de Perpinyà. Es graduà amb el títol superior de trompeta, realitzant estudis de composició, instrumentació i direcció d'orquestra. Com a professional ha treballat en molts grups de música moderna i clàssica i des de l'any 1994 és membre de la Banda Municipal de Barcelona, entitat de la qual es troba en règim d'excedència actualment. Des de l'inici de la seva etapa docent, s'ha especialitzat en la direcció dels grups instrumentals de nens i joves i des de l'any 1994 compagina la seva tasca docent amb la direcció administrativa de les escoles de música de la Fundació La Guineu. Respecte a les corals, totes elles tenen un bon historial al darrere. La coral de Lira de Viladecans es formà el 1945, la coral Sant Bartomeu de Casserres el 1965 i la coral Santa Maria d'Avià el 1979. Des de llavors han estat múltiples les seves actuacions arreu del territori català i esporàdicament a l'estranger. Les tres corals busquen gaudir i fer gaudir amb el cant coral. Bé, ja passarem al concert. Però abans em permeto fer-vos una reflexió personal. Com a part activa de la societat del nostre país, els cantaires i músics no podem restar aliens al procés que està vivint Catalunya de recuperació de la seva dignitat nacional. Santa Cecília va morir màrtir per defensar la seva fe i no voler renegar d'ella. Nosaltres no pretenem fer cap màrtir, perquè el procés ha de ser pacífic i democràtic. Però tampoc volem renunciar al que som i al que podem ser. Per això us convido a unir-vos a les iniciatives que passen pel dret a decidir i a cridar junts. Visca Catalunya lliure! Thank you.
L'Orquestra de Corda de Nou Barris ens ha interpretat el Concerto Grosso Opus 6, número 8, de Corelli, i han actuat de solistes Àngel Prado Violí, Violeta Ferrer Violí i Carles Salvàs Violoncel. A continuació faran un tema de la llista de Schlinder, de Williams, i els solistes seran Alicia Bull de Violí i Àngel Prado Violí. Seguidament interpretaran 3 cançons escandinaves tradicionals. Thank you.
peça que ens interpretarà l'Orquestra de Corda de Nou Barris serà la comparsita de Matos. I per acabar aquesta primera part faran Pling Plang Plum d'Anderson. Després d'aquesta composició hi haurà 10 minuts de descans.